ens adrecem als partits amb tradició democràtica, cadascú que entengui el que vulgui. Nosaltres no volem reformar la Constitució, no volem, perquè és impossible reformar-la, dos terços, i un estat que és gairebé impossible que vulgui reformar una Constitució i que vulgui encabir el dret de decidir a dintre. Creiem que el poble català és prou madur i ja n'ha après molt en 300 anys, i que sap molt bé el poble català quins són els beneficis i quins són els costos d'aconseguir un estat propi a través d'una votació. Per tant, el risc, el nostre punt de vista és que el risc és quedar-se com entenem ara, i si no mirin què està passant. I quan vostè parla d'això que trem, nosaltres el que diem és que això que trem, el que volem nosaltres és que la nostra locomotora comenci a caminar, comenci a anar per la seva via i comenci a caminar sola. El senyor Vidal té una cosa molt interessant, i és veritat, aquí no s'està parlant d'una moció que parla d'independència, s'està parlant d'una moció que parla de democràcia, i és per això que nosaltres, com a grup que presentem la moció, donem les gràcies, creiem que és un esforç que el socialista s'abstingui, faci doncs, aquesta moció finalment quedi aprovada, crec que es podria anar més enllà, i crec que el dret a decidir el podria vostè contemplar d'una altra manera i votar-hi que sí, però tot i això la moció quedarà aprovada, per tant estem molt contents, perquè la deia que Mollet i el municipalisme no pot